L'Ajuntament de Sant Antoni va començar a controlar l'accés a Cala Salada amb la policia local i protecció civil. Ara només dos agents vigilen la zona. Ho hem activat perquè hi havia sobretot molts de vehicles i perquè no bloquejassin l'accés per si hi havia emergències. I hi ha molta afluència a Cala Saladeta. Els policies locals estan atents al trànsit i l'estacionament. L'Ajuntament de Sant Antoni ha decidit fer-ho per evitar previsibles aglomeracions. També regula l'ocupació i la distància de seguretat entre les persones a la platja per evitar contagis. Quant a la connexió de les platges amb autobusos, el Consell d'Eivissa creu que l'aglomeració de vehicles a Benirràs, platges de Comte o Cala Salada serà difícil veure-la aquest estiu. A veure si fan falta tants de serveis com hi havia els estius passats, que segurament no serà així, i també tenim que veure quan no podran posar en marxa. Com a molt pronta segurament estirem parlant de finals de juny, com a pronta. Una vegada la platja estiga plena com a tal, l'autobús no té sentit que segueixi duent gent cap a la platja. Alguns residents valoren poder gaudir d'una platja que per aquestes dates ja tindria una altra afluència. Sí, la verdad que yo llevaba como 4 años sin venir porque con el turismo era imposible. Disfrutando un poco del ERTE en la playa, ¿qué te voy a decir? Sí, un poco más tranquila las playas. En 59 años no he venido nunca aquí porque siempre en verano hay muchos turistas, mucha gente, y es un paraíso. A Cala Salada l'horari de control d'accés va de les 10 del matí a les 6 del vespre.